aconseguir i ho podem fer. Mireu, no és un altre mirar, podem aconseguir, ho van acostar totes ja dos. I també que aquest any hi ha rècord de participació, 1.450 inscrits a la cursa. O sigui, moltes felicitats. Molt atents perquè ben aviat tindrem el compte enrere. Terminado en el alma, ya está.
felicitats, l'últim sprint. Moltes felicitats. Menys de mitja hora, menys de mitja hora. I no n'hi doy ara de participar en la meva aquesta línia de metra. Últim esforç. Sònia, arribarem abans de la mitja hora de cursa. Molt bé, molt bona marca.
me he puesto allí cuando salía, a todos, ¡me han salido! Cuando salía la Gracias.
Caribe. Tony Rosa.